Li donem l'últim adeu a l'artista terrassenca Maria Dolors Duocastella. La reconeguda activista cultural moria el passat dia 22 a causa d'un vessament cerebral. Parlem de l'European Mummies Hockey Festival, un torneig d'hoquei herba adreçat a dones majors de 32 anys. Visitem Sol i Aire, un barri de Sant Cugat. Els veïns ens expliquen com van viure els primers anys al barri i les dificultats que va suposar que Collserola passés a ser un parc natural. L'àrea metropolitana de Barcelona ja té les platges a punt per la temporada d'estiu. També trobem espais naturals com l'estany de la Murtra o els ecosistemes dunars, que els trobem al front litoral del Baix Llobregat. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. El passat dia 22 moria a causa d'un vessament cerebral la polifacètica artista terrassenca Maria Dolors Duocastella. La reconeguda activista cultural havia fet d'actriu, recitat poesia i junt amb el seu marit, Floreal Soriguera, s'havia endinsat en el món de la pintura. Però Terrassa, sobretot, recordarà a la Suri, tal com se la coneixia, per la seva capacitat de transmetre tota l'emoció per qualsevol expressió cultural. La ciutat també diu adéu a una popular figura de l'activisme social i la solidaritat. Terrassa plora la desaparició de la polifacètica artista Maria Dolors Duocastella, que ha mort aquest mes de maig a causa d'un vessament cerebral a punt de fer 88 anys. Ja el 2005 la ciutat li reconeixia la seva popularitat nombrant-la cap gros de l'any, un títol del qual sempre n'havia presumit. Amant de tots els àmbits i tipus de cultura, havia destacat en teatre i participat en pel·lícules i sèries de televisió. També s'apassionava amb la poesia i després ficada de ple en el món de la pintura i la creació. Per mi la considerava un artista, una persona sentimental i una gran persona. Era polifacètica perquè tant escrivia una poesia com havia fet d'extra de cine, algun paperet en el cine, i que jo l'havia anat a veure en el poble espanyol. I a més, pues, abans pintava poc. Que era sobretot una persona molt humana i amb una vessant sobretot d'artista, d'artista en el sentit més ampli de la paraula, i això la portava a interessar-se per un conjunt de tecles, d'activitats que poden semblar potser una mica desconnectades, però que formaven part del seu univers d'una persona curiosa per tot. Es tractava de que era una persona col·laboradora, amb un sentit artístic interior, que per ella tot el que feia era molt important. Després, és clar, això transmitia a les persones. Sobretot molt oberta, de ment, de cor, era de lo més modern que he vist mai. Llavors era una persona que estava disposada sempre a xuclar del que fos. Coneguda com la Suri per la seva llarga vida compartida amb el pintor Floreal Soriguera, junt amb ell, però també en solitari, participava de tot tipus d'actes cultural, polítics i associatius. Aquest caràcter polifacètic feia que no ho destriés, que es veia com un artista total. Va començar professionalment fent de model a l'Escola Municipal, llavors d'Arts Aplicades i Vicis Artístics, allà on és on va conèixer el Floreal Soriguera, i han sigut una parella, diríem, que te'ls trobaves de tot arreu. Ells, a l'art de Terrassa, l'han fomentat a la seva manera i això ha fet penetrar a dintre de la gent artística, d'amics, com érem d'ell, no? Exposicions, associacions de veïns, que precisament allà a la plaça Pogrés n'hi havia una, en el social, anaven amics de les arts, a Santa Creu, que vam seguir per tot arreu, o sigui, tots els elements socials que hi podia haver. Allà on hi havia un racó que es podia muntar una cosa, allà els trobaves. I sobretot això, aquest esperit de veure l'art i la cultura com una activitat fonamental de la nostra societat. Com a actriu, doncs, també era una persona que havia col·laborat a nivell d'activisme cultural en tota la ciutat, amb tot, ja ho sabeu, amb tot tipus d'activitats, doncs amb teatre igual. És la capacitat aquesta d'arribar a tothom i no tenir traves i tenir barreres per ningú, a tots nivells, de poesia, de pintura, de tot. L'Ajuntament de Terrassa, que ja va reconèixer el matrimoni amb la medalla d'honor de la ciutat, ha lamentat la seva pèrdua.
que el trobarem a faltar, és una dona doncs, que molt empenta, una dona sempre més avançada respecte als temps que corrien, i és evident doncs, que ha contribuït a que avui tinguem la ciutat que tenim. Ells havien viscut diferents etapes polítiques de la seva vida, però el que domina és aquest caràcter progressista en general. Ojalà molta gent, el seu comportament, parlo a nivell polític, el sentiment polític que ells tinguin, molta gent tinguessin la capacitat de no mesclar-se i criticar en els contraris d'ells. Són referents de la cultura d'aquests darrers 50 anys a Terrassa. No? Potser una de les facetes més destacades de la Maria Dolors és les ganes de viure, que fins a l'últim moment va estar al peu del canó. És a dir, és un exemple per a tothom, en aquest sentit. I jo crec que sí que la trobarem a faltar. Per mi ha sigut una gran pèrdua. Tot això t'ho parlaria moltes vegades, però el que sí puc dir com a final de que per mi és una pèrdua de dos artistes que han fet molt per Terrassa. Durant les últimes 4 dècades, la Suri ha estat una destacada figura per l'associacionisme i la solidaritat, però sobretot es recordarà com un referent del món cultural a Terrassa. I avui parlem de l'European Mummies Hockey Festival, un torneig d'hoquei herba adreçat a dones majors de 32 anys i amb un únic objectiu, diversió i il·lusió, en unes jornades on normalment aquestes dones han començat a jugar aquest esport ja de grans. Després del gran èxit de l'any passat, el Club Egara ha tornat a acollir una nova edició de l'European Mummies Hockey Festival. Ha estat un cap de setmana pensat per a dones majors de 32 anys i amb uns objectius molt clars, la diversió, l'esperit de superació i la il·lusió de jugadores que han començat a practicar aquest esport en edat adulta. El festival ha reunit fins a 27 equips diferents d'orígens tan diversos com l'Argentina, Alemanya, Bèlgica, Holanda i el Regne Unit, entre d'altres. I no hi han faltat tampoc els catalans. L'Atlètic, l'Egara, el Polo i el Barça hi han estat presents. En total, 350 participants, una xifra que supera l'assistència de l'any passat. Vam agafar una mica la idea d'un equip que hi havia del Polo i ens van demanar per començar a fer algun partidet i tot això. El concepte Mamis eren jugadores o mamàs de jugadores o parelles de jugadors, jugadores que no havien jugat mai a hockey, i una mica la base és aquesta. Dones amb edat adulta que no havien jugat mai a hockey, van fer un equip i a partir d'aquí va ser ja el Club Egara el que va agafar el concepte d'organitzar un torneig a nivell europeu i aquest any doncs, estem a la segona edició. Tot i que el torneig s'adreça a equips europeus, també s'ha animat a participar un grup de jugadores argentines. Fue un desafío, dijimos vamos, empezamos a reunirnos, encima somos un grupo de todos de clubes diferentes y bueno, estamos ahora felices porque realmente fue un desafío y ahora vimos que es realidad y estamos re felices porque está bárbaro. L'organització s'ha encarregat de totes les gestions, coordinant els horaris dels més de 120 partits que s'han disputat fins a les reserves en els hotels pels equips estrangers i el transport fins a l'Egara. Cada una de nosaltres és madrina d'un dels equips, llavors les atenen en tot moment. Qualsevol dubte que tenen, el tema dels hotels, tot està organitzat d'aquesta manera. Nosotros, desde nuestro país, vinimos sin los palos, vinimos sin arquera, y bueno, nos han dado los palos, hemos jugado con arqueras de todos los equipos aquí que representan una parte de nuestro mundo, que es tan grande y acá parece tan pequeño. Para nosotros es un placer y un honor estar aquí. Por un lado, representando a nuestro país, que hay otro equipo también de nuestro país, y por otro lado, compartir con todas nuestras mujeres, nuestro género, esto que es tan hermoso que es, simplemente es un festival, como dicen las organizadoras. Aquesta cita s'ha convertit en tota una festa que va més enllà de l'hoquei i de l'esport. De fet, l'European Mummies Hockey inclou tot tipus d'activitats paral·leles com espectacles musicals, sortejos de material esportiu, tallers infantils i un partit d'exhibició dels equips masculins Papis Hockey. Les participants valoren el component humà i l'amistat que es crea durant aquests 2 dies. Aviam, aquí la competició és el de menys, o sigui, és un motiu de festa, d'alegria, de relacionar-nos les unes amb les altres. Totes som mamis que estem en les mateixes situacions, nens, feina a la casa, feina fora, i és un moment en què ens espleiem, per dir alguna cosa, no? I llavors, doncs, això és la nostra festa, aquesta. Apuntamos mucho a defender el espíritu de esta categoría, de las mamis,
Y acá, en este encuentro, en este festival, realmente se vivió lo que se promociona, el espíritu de festival, de juego, de que el hockey sea solo una excusa para juntarnos. Imagínate que acá estamos las inglesas, las argentinas, todos sacándonos fotos a los abrazos. Está todo espectacular, es la función del deporte. L'hoquei és més que un esport, és una cultura, i aquí es pot veure el que dic. És important que 350 mares hagin vingut d'arreu d'Europa per jugar aquí, per estar juntes i per oblidar casa seva. I és un plaer. Però per damunt de tot m'agrada estar al camp i m'agrada guanyar. But on top of that, if they are on the pitch, they like to win, eh? That's for sure. El hockey es lo de menos. El hockey es una excusa para que estas mamis que recién empiezan se liberen un poco, digamos, como lo han dicho mis dos compañeras, se liberen en el sentido de los hijos, de la casa, de la rutina, que vengan aquí, son ellas mismas, beben, se divierten, bailan, digamos, todo lo que no se pueden permitir hacer durante el año, en estos 3-4 días logran hacerlo. Y la verdad que la respuesta es genial, digamos, pierden la vergüenza. Son ellas mismas, ¿no? Que muchas veces nos cuesta ser a las mujeres realmente nosotras mismas. I fem una visita a Sol i Aire per fer un repàs de la història d'aquest barri de Sant Cugat. El reportatge recull els testimonis d'alguns veïns que ens explicaran com van viure els primers anys al barri i les dificultats que va suposar el moment que Collserola va passar a ser parc natural. També veurem què suposa actualment viure a Sol i Aire. Una família de joguiners es va enamorar fa quasi 70 anys d'un petit racó de Sant Cugat. Es troba a 4 quilòmetres de la ciutat, al pulmó de Barcelona, enmig del parc de Collserola. Anys més tard, un constructor amb la seva família va sentir el mateix impuls i així va ser com, a poc, va néixer Sol i Aire, la urbanització desconeguda de Sant Cugat. Des del 46 al 47, que és l'any més dur per ells, que venien a peu, doncs venien amb el fill petit que tenia goita. El nano tenia 2 anys, perquè és el 44, o sigui que a sobre de portar el cistell i venir a peu, tenien que portar el cotxet amb el nano. En si va ser el 44 que va començar a moure Sol i Aire amb un promotor, un tal senyor Civit, i en la qual va fer una reparcel·lació aquí d'unes 160, escàs, 160, entre 150 i 170 parcel·les. Era en el año 60 y vinimos con mi suegro, mi marido y el dueño de aquí, de esta montaña. Entonces no había nada más que un camino muy malo, muy malo. En aquells moments es anava el senyor Civit, es movia a dintre les autoritats de Barcelona, la Diputació, anava a l'Ajuntament de Torn d'aquell moment de Sant Cugat i bueno, les paraules eren bé estirar endavant que tot s'arreglarà. El dueño ya nos dijo que este terreno era muy bueno para nosotros, empezamos a hacer un poquito y ya en el año 62-63 fue cuando empezamos a construir o a limpiar el terreno. El primer any venia a peu des del Tibidabo fins aquí, que eren uns 4 quilòmetres i mig pel dematí el diumenge, i per la tarda sabia l'últim funicular, a l'hora que baixava, que era a les 8 del vespre, pues sortia 1 hora i quart abans aquí i anava pues, pujant fins a buscar. Clar, es va donar compte de que no podia. I en el 47 va decidir comprar-se una moto. Amb la declaració de Collserola com a parc natural l'any 87, la vida tranquil·la a Sol i Aire va sofrir un parèntesi. A lo primero nos dijeron que esto era parque natural y que no se podía edificar, pero ya hace muchos años. Entonces nos sentimos un poco defraudados porque el que más y el que menos ya tiene su casa construida, que ya no se ha podido reconstruir más. Nos decían que nos las iban a tirar o las iban a dejar. Digamos, ¿no? La taca es va anar fent grossa i la corporació en aquell moment va tirar pel dret i va començar a expropiar. Lo que nos había costado tanto que de la noche a la mañana que nos dijesen que no existirían y podríamos estar. Finalment, després d'11 anys i molta lluita, van ser considerats un ERE. L'ERE no és una altra cosa que, la seva paraula diu, que és un espai de regulació especial. Aquest espai té un perímetre de metres, que és els que hi ha. Aquest espai vol dir que hi ha 40 vivendes en aquí, que en la qual tindrem una regulació especial dintre el parc i reconeguts.
per treure'ns la lacra de, des de que l'inici de Soliaire de il·legals. Con tantos adelantes ahora, espero de que se resuelva todo y vivamos, aunque yo no lo vea, más tranquilos. Actualment, Soliaire està en plenes obres per habilitar unes minidepuradores pròpies que permeten que el tractament de residus es pugui fer de manera autònoma, sostenible i dins la legalitat. Antes había que todas las fosas iban a las calles donde estaban y siempre había mosquitos, mal olor, nos quejábamos porque nos filtraba el agua de los de arriba. Bueno, esto era un conflicto muy grande, entonces decidieron de que ha costado mucho de conseguir lo que nos lo hagan. L'Ajuntament, l'ACA, el Parc Natural, la Corporació Metropolitana, la Diputació, han vist que Soliaire, pues, cuidado, volia viure, volíem viure aquí. Condicions, les que facin falta, dintre uns límits que puguem complir. I aquest sòlid què passarà? Pues cada 3 anys un camión se l'endurà pagant jo, evidentment, i complint una normativa. Vull dir, però clar, a canvi, pues, imagina't, estic vivint en un parc natural, amb aquest entorn meravellós, que vull dir que clar, vull dir, aquí, escolta, és feliç estar aquí, molt feliç. Una felicitat que es fa palès any rere any amb la celebració de la Festa Major de Soliaire, enguany dedicada al seu grup d'autoprotecció. El grup d'autoprotecció va néixer degut als incendis que vam tenir el 94, diguéssim, la Floresta, que va ser molt, molt quantiosos, en la qual nosaltres vam sortir auxiliars sense cap preparació. Vam anar a donar un cop de mà, el que fes falta. Llavors vam recapacitar i vam dir fem una associació del grup d'autoprotecció però reglamentada i en la qual posada, diguéssim, amb la col·laboració amb les nostres autoritats i el parc de bombers. I l'àrea metropolitana de Barcelona va presentar ara fa 2 setmanes la temporada Estiu Metropolità, una iniciativa que mostra les diferents opcions que els espais públics metropolitans ofereixen a la ciutadania. Sens dubte, les platges de l'àrea metropolitana són les grans protagonistes de l'estiu, però també trobem espais naturals com l'Estany de la Murtra, ubicat entre els municipis de Gavà i Viladecans, o els ecosistemes dunars, que trobem al front litoral del Baix Llobregat. Gaudir de l'estiu sense haver de marxar lluny de casa és possible. Les platges de l'àrea metropolitana de Barcelona i en concret les de Gavà i Viladecans, que conformen una part important del front litoral del Baix Llobregat, són una destinació idònia no només per banyar-se i prendre el sol, sinó també per descobrir un espai natural i de lleure ben interessant. Per tal que aquestes platges estiguin en perfecte estat a l'estiu, l'AMB intensifica els treballs de neteja durant aquests dies. El passat mes de març, de fet, ja es va dur a terme el llaurat de la platja. Promovem 50 centímetres de fondària de la sorra per tal d'airejar-la i a través del sol i el propi aire doncs fem una acció de neteja natural d'aquesta sorra que després serà la que durant tota la temporada doncs servirà de base per l'usuari. Llaurades les platges diàriament coincidint amb la temporada de bany, aquestes màquines garbelladores les netegen de residus i per garantir que la qualitat i netedat de la sorra no presenta cap perill, l'àrea metropolitana l'analitza en aquest laboratori. Un inspector agafa la sorra de 2 punts diferents de la platja, un on passen les màquines garbelladores i un on es fa la neteja manual i es la porta cap al laboratori i el laboratori analitza la contaminació fecal. Ja sigui per femtes d'ocells, de gossos, per la matèria orgànica que puguem deixar nosaltres mateixos a la platja, tot això provoca contaminació. I això són indicadors que ens indiquen com de contaminada pot estar la sorra de la platja. Cada any s'analitzen més de 360 mostres i s'obtenen més d'un miler de resultats que sempre han estat positius. Des de fa 15 anys analitzem aquesta sorra i sempre ens trobem uns valors magnífics, ja que no estem per sota dels mínims recomanats sempre. Es pot anar tranquil·lament a la platja perquè la sorra reuneix una qualitat excel·lent.
Ben a prop d'aquest laboratori, situat dins del recinte de la depuradora de Cava Viladecans, trobem l'Estany de la Murtra, un espai natural que el juliol s'incorporarà a la xarxa de parcs metropolitans i que, com les platges metropolitanes, també es pot gaudir a l'estiu. El 2011, els marges d'aquesta llacuna estaven contaminats amb residus de tot tipus, però amb el suport de fons europeus, aquest espai s'ha acabat recuperant. No només s'han retirat les deixalles, també s'han plantat espècies autòctones de les zones humides catalanes i s'han instal·lat miradors des d'on es poden observar multitud d'espècies d'aus. El que és a nivell de flora, podeu veure tot el que és la vegetació típica d'un espai del delta, amb aquestes vegetacions caducifòlies, de pollancres, de tamarius, també d'aquesta brolla típica, i després a nivell d'animals podeu veure tot el que són diferents espècies de nàtides, espècies protegides i fins i tot rèptils també que són protegits com diferents tortugues de rierol, que difícilment ho podeu observar en altres llocs. Però a banda de treballar en la recuperació de l'Estany de la Murtra, l'AMB també ho fa en la dels ecosistemes dunars, acumulacions de sorra que són l'hàbitat de diverses espècies, animals i vegetals, i que trobem sobretot a les platges del Prat, Viladecans, Gavà i Castelldefels. És un lloc molt hostil, és a dir, que hi ha moltes dificultats per la fauna i la vegetació que hi podem trobar. És un lloc molt àrid, molt sec, i fa, a més, un ventet de mar que porta aquestes sals de mar que també són molt dures en condicions de vida, temperatures molt altes, pocs nutrients. Tot això fa que puguem trobar una vegetació molt escassa, però molt ben adaptada en aquest ambient. És una vegetació molt curiosa i molt típica d'aquestes zones i de pocs llocs més. L'àrea metropolitana de Barcelona ha apostat per una gestió intel·ligent d'aquests espais basada en les noves tecnologies. En són dos exemples, en dues novetats d'aquest any. D'una banda, l'aplicació per telèfons intel·ligents InfoPlatges, que permet conèixer en tot moment els equipaments de cada platja, la previsió meteorològica o les opcions de mobilitat per arribar-hi. I de l'altra, un sistema de megafonia que s'alimenta d'energia solar i que de moment s'ha instal·lat a la platja de Viladecans. Val la pena ressenyar l'enorme esforç i treball que l'àrea metropolitana, els ajuntaments, fem per mantenir el nostre territori en unes condicions òptimes per posar-ho a l'abast de la ciutadania. I també, doncs, jo aprofito per dir, doncs, que fa un parell de dies també ens vam assabentar de que la platja de Gavà aquest any també serà guardonada amb la bandera blava. No? És una bona notícia, jo crec que és també una mostra més de que fem el treball i el fem ben fet. L'esforç que s'està fent des de l'àrea metropolitana és aquesta marca de platges Barcelona, que tens els mateixos serveis pràcticament a tot el conjunt de platges metropolitanes, que a més li estem donant cada vegada més valor amb serveis com els que incorporem avui de les aplicacions amb les noves tecnologies, i que crec que és el que també fan que facilitin més la gestió d'uns entorns que tenen 10 milions de visitants. I per tant hem de tindre aquesta cura de conservar adequadament els espais, que són espais naturals, les mateixes platges, amb aquest element d'atractiu que té per molts ciutadans de l'àrea metropolitana i per molts visitants que venen a Barcelona. També són novetat aquest any aparcaments per bicicletes arran de platja i camps de corbol que pretenen popularitzar aquest esport. I això és tot. Gràcies per la seva atenció. Nosaltres tornarem amb més i millor la propera setmana. Que vagi bé.